Hola, jo sóc Esno. Avui som 9 d'octubre de 2025. Què et penses d'això? Què et penses? Sí? No? Ahir vaig ensenyar les locopedes i neuropsicòleg i em va donar a mi. No està bé. No està bé perquè essents reservats. Per tant, per exemple, puc seure. Jo, jo. És la teoria. És la teoria. Puc seure. O la Marina, abans estava embarassada, podia seure. O avis. Nens? No? No? No ho entenc. La pràctica no. Estaven cridant. Cridant. I els seus pares suda. Per què? Fa 3 anys? 3 anys. Em costava molt parlar. I com ho fas? Puc seure? Em costava molt. Fota't. I ja està. Fota't. Fota't. La pràctica és que no. És que no. És així. Punt. Punt. Moltes vegades passa. Per mi mateix. Per altra gent, potser. Sí? No? Jo què sé. Sí, per què? Això, això, això. No, per què? Això, això, això. Comentaris. Ah, la setmana que ve i la següent tinc festa. Per mi. De la Gumman. 6 mesos treballant, descanso 2 setmanes i m'ho mereixo. A mi mateix, però que vagi bé i un dia no jots. Adeu.